vocabulari, ortografia, examen de la Junta, dobles, gent, cuina i moltes més coses en www.praticavalenciano.es. Aliments, primera part. El porro. La chiribía. El nap. La avellana. Les panses. La nau o la nau. La xufa. La ñora. El pebre o el pimentó. La nou moscada. La regalícia. El moniato. La bleda. L'api. El codony. El pomelo. L'escarola. La col. Les llentilles. Els cigrons. La fava. El fesol o la mongeta. El cogombre. La carabasseta o carabassó. El julivert. L'espàrrec. La chirimoya. El champiñó. L'endívia. L'orenga. La cirera cruixalenca. Els bolets. El dàtil.
la taronja, la dacsa, el pinyol, el galló, la polpa, la piña.